I una desena de bombers de Mallorca ha acudit al ple per protestar contra la manca de personal que diuen patir i que, segons el seu parer, provoca que el servei no es pugui donar correctament. A les portes del Consell, un altre grup s'ha manifestat per fer arribar el malestar als ciutadans. La consellera d'Hisenda i Funció Pública, Margalida Roig, ha responsabilitzat els treballadors i, en concret, els representants sindicals dels problemes que pateixen alguns parcs de bombers, com per exemple el de Felanitx, que el dia de Tots Sants va quedar tancat i sense efectius. Segons Roig, prioritzen disposar de les hores sindicals front a la seguretat dels ciutadans. Ens volen aplicar la llei de les 37 hores i mitja que ja complim sobradament i en l'excusa aquesta volen deixar de fer contractacions i això no podem tolerar. De fet, avui mateix en el parc de Manacor han tingut que anar un incendi només 3 persones per falta de personal. Felanitx tanca per part del personal i això és evident que estem baix mínims i la ciutadania està insegura. Si els parcs queden tancats no és perquè el Consell Insular s'hagi negat a negociar, no és perquè el Consell Insular no vulgui arribar a acords, és perquè hi ha un col·lectiu de senyors que s'agafen hores sindicals en festiu i, tot dir, fan prevaler el seu dret sindical damunt la seva obligació de donar un servei públic.